I el bàsquet Mallorca va posar ahir punt i final a la Lliga regular amb una victòria davant l'Andorra per 67-81. Amb aquest resultat acaba segon i ja coneix el seu rival als play-offs. Serà l'Àvila, que ha acabat en la novena posició. En el partit d'ahir, tot i les baixes de Green i Vicenç, el bàsquet Mallorca va saber reaccionar a temps. El maig va començar molt fred per part dels dos equips i van ser Pampín, Vivià i Axton, qui van agafar les regnes per acabar el primer parcial per 15-22. Al segon, l'Andorra va reaccionar i va anar al descans amb un avantatge de 37-33. En el tercer quart va ser el pitjor dels mallorquins, però van aconseguir posar-se a només un punt en el quart. Va ser el que va marcar les diferències amb un parcial de 2-20. Al final, 67-81 i segona plaça per afrontar amb garanties els play-offs. El munt d'aconseguir la victòria jo crec que va ser en un joc molt vistós, la gent inclús així ho va reconèixer, i la veritat que estem molt contents perquè tenint les baixes d'en Sean Green i d'en Toni Vicenç, així i tot, van poder aconseguir aquesta victòria. Qualsevol partit de play-off és complicat, l'Àvila dintre nostre ens va guanyar, nosaltres vam guanyar dintre seva però ens va venir molt justet. Serà complicat, però és un play-off i nosaltres, si fem les coses i competim com fins ara, hem demostrat que podem guanyar qualsevol.